El que més destacaria de tota la beca és el fet d'haver-me envoltat de gent molt professional i d'haver viscut experiències com seria el cas d'Eufòria, l'inici d'un projecte, i veure com evoluciona i acaba funcionant sent tot un gran èxit. El consell que donaria a la persona que vingui l'any que ve aquí a la ràdio és que sobretot sigui molt proactiva, que vingui amb moltes ganes i sobretot que proposi coses, que el vegin amb ganes, així també li proposaran més coses i podrà gaudir més d'aquesta experiència. El que m'ha portat la beca Carnet Jove ha estat la confiança de poder veure el meu projecte a diferents plataformes i de tenir suficient valor o seguretat de presentar la meva feina a clients potencials o futurs projectes. La beca del Carnet Jove m'ha aportat molts coneixements sobre el món audiovisual, però també m'emporto a totes les persones que he conegut, gent molt maca, grans professionals que m'han tractat molt bé i que m'han fet sentir com una més de l'equip. I això a nivell personal també m'ha fet espavilar-me molt, perdre la vergonya, aprendre a adaptar-me ràpid als canvis. El que més m'ha aportat ha sigut viure de primera mà el que és publicar un còmic a una editorial coneguda i tenir una deadline de veritat i ser més responsable al final amb el treball que has de fer. Gairebé durant tot l'any he fet de tot i he passat per diferents programes. He fet programes en directe i programes enregistrat, he fet sèries, esports, entreteniment i diria que el que més m'ha agradat ha estat fer el muntatge musical de música i efectes de programes d'entreteniment per nens petits. M'ha portat molts recursos, moltes eines, moltes alegries, moltes satisfaccions, però en resum el que més m'ha portat és sentir-me jo molt millor com a persona i com a professional. La beca Carnet Jove m'ha donat l'oportunitat de conèixer el tercer sector de la mà de persones que en saben moltíssim i que tenen molta experiència i poder aprendre sobre les entitats socials, els seus projectes i sobretot el sistema de convocatòries socials de la Fundació La Caixa. M'ha portat moltes coses, molta maduresa, molta disciplina, organització i molta llibertat a nivell també artístic i tècnic. O sigui, no sóc la mateixa persona quan vaig entrar que ara mateix. És que m'ha portat moltes coses que no sabria definir-les en una pregunta, la veritat. El que més destacaria és que et dona l'oportunitat de dins-te en el món laboral mentre alhora et dona suficient temps lliure com per poder treballar en els teus propis projectes personals. La beca de Carnet Jove m'ha aportat sobretot fluïdesa a l'hora d'escriure, de redactar, d'ordenar les idees i molta experiència en molts àmbits relacionats amb el periodisme. Que es prengui aquesta experiència amb moltes ganes, que estigui obert a poder participar en tots els tipus de programes, pels formats i per aprendre com funciona tot dins del món de l'estilisme de la tele. I sobretot que estigui disposat a empapar-se de tots aquests coneixements que anirà adquirint durant aquesta experiència. Hola, sóc el
Pau de la Calle, l'actual barret de fotografia i la persona que ha realitzat aquest vídeo. El consell que donaria és que aprofiti aquesta experiència per practicar moltíssim i que pregunti als grans professionals amb qui compartirà la redacció, que produeixi les seves pròpies històries i que no esperi a que aquestes vinguin soles. A vegades les millors històries les tenim al costat de casa i no som conscients.